Estem avui dissabte pues, al concurs de les paelles, que com cada any en festes pues, se fa. I res, estan així totes les penyes, en ganes de començar la festa i de disfrutar-les. Jo són les sextes festes meues, ja porto sis festes, i quatre o cinc ja del canvi que van fer així a les paelles, la veritat és que super agraïts. I bueno, esperant el tot este, tot nou, a veure si fem coses noves i... Agraït també a l'empresa de José Carda, de Happy, en el Castells també, que ha sigut una col·laboració molt bona enguany. I bueno, pues ja veu tot l'ambient i així estem. Da gusto venir aquí, porque, o sea, que se concentren tantes penyes en un mismo sitio para poder participar el concurso de paellas, pues una tradición y que esperamos que todas las fiestas se siga haciendo y que vaya súper bien. Bueno, estem així a les paelles de Vila-real, un acte que jo crec que és dels que més congrega de gent. N'hi ha 2.300 persones de les penyes fent les paelles avui així i és un acte que a més congrega l'essència de lo que és Vila-real, no? L'amor per la paella que té la gent de Vila-real, la gent que disfruta al carrer, vam dur així al centre del poble les paelles per a que la gent disfrutara, jo crec que cada any va a més. Penya Bravatell, que casualment és la meva penya, i anem a preguntar-los més o menys com els ha anat el dia i com els està anant i a veure què tal la paella i tot, les primeres impressions i tot. Pues mira, està el cuiner Sergio Bernat, que és l'encarregat de la faena d'avui i segons ell anem a guanyar el primer premi. Si tenim a una gent d'una penya, de quina penya sou? La penya Xarraf. I què, com va la paella? De moment bé, esperem que isca bona, així tenim els cuiners, tant els cuiners, i a veure si és bona i a veure si guanyem. Així que, com esteu passant la calor per ací? Bueno, de moment el sol s'està molt mal. I al costat de la paella una calor. I com és la primera vegada que la fem també, no sabem com hi serà, però bueno, lo important és intentar-lo. I tu, Isabel, què tal? Com te estàs passant aquestes festes? Molt bé, molt bé. Com sempre. Xa, però este any és diferent. No, sí, l'any passat es van viure d'una manera diferent, este any pues, torrem a la penya i pues, una manera diferent de viure-les, però bé, també. Se viuen bé de totes les formes, les festes. Després de provar una barbaritat de paelles, la veritat, hem aconseguit el guanyador. I la veritat és que avui ha estat molt complicat perquè n'hi havia moltes i la veritat és que n'hi havia molt bones, algunes sí que no valia res, però després de provar-ne moltes hem decidit el guanyador i d'ací no res, doncs anunciarem el que ha guanyat.